competència normativa i ara li demanaríem que parli o ens expliqui a la Carme Lleida la seva trajectòria més significativa en la lluita social que ens ha fet. Bona tarda. Agrair també doncs, que ens reconeguessin com a moviment ciutadà. Com a moviment ciutadà amb la lluita actual del segle XXI, doncs, també la presència de la dona, per, com ha dit el Jordi, que ho repeteixo, ho tenia aquí escrit, la lluita té rostre de dona. Estem, la dificultat, el problema que vivim, la plataforma de mercats de la hipoteca, ens incumbeix a tots, però a l'hora de l'aportació en ferm de la lluita i de l'apoderament, doncs la situació està en base de les dones. I això ho constato i cada dia més. L'objectiu de la PAC, de la plataforma, té dos objectius clars. Un és el canvi de la llei hipotecària, una llei que es remunta al segle XIX, el 1862, i que segueix vigent i que sembla que s'han fet algunes modificacions, sempre han anat a favor de la banca i no dels ciutadans. I per tant, aquesta és una lluita permanent. I la defensa de l'habitatge digne és un dret fonamental de tota persona humana que està convocat. És un dret que des de la Declaració Universal dels Drets Humans, passant per l'Estatut d'Autonomia, passant per la número 47 de la Constitució Espanyola, ens diu que tota persona té dret a un habitatge digne. Per tant, aquest és un dels grans temes socialment que en aquest moment està deteriorat greument. I aquest és... Però lluitem perquè les persones no hagin de viure aquest procés que fa indignes de no tenir casa, d'aquests drets de casa seva. Avui dia no veiem a Tarragona, no assistim a desnonaments, doncs hem de parar per la porta, però segueixen. Els processos judicials porten a que s'arribin les ordres de desnonament. La plataforma el que ha fet i fa és moure's perquè no arribi a ser de marxar de l'habitatge, però el problema hi és. L'ha fet menys agressiu que els primers anys, però continua sent-hi. El moviment, què és els seus punts forts? Primer, és un moviment ciutadà, bàsic, assembleari, apartidista, això que quedi molt clar, però no apolític. Precisament la nostra lluita pel canvi d'estructura i de la llei és una política de carrer, que la fem i la nostra mentalitat està sempre pensant en reivindicar-ho. És transversal, és un moviment gratuït, on l'assessorament no és una gestoria, sinó que l'assessorament és col·lectiu a tots els membres. És a dir, cada afectat de partida que arriba es fa responsable del problema de l'altre, resoldrà el seu problema, però en relació a que l'altre també se li resolgui. Per tant, això implica doncs, un grau important d'implicació. Sense implicació no resolen aquests problemes. La gent ha de fer un canvi de xip. La gent arriba molt afectada emocionalment i en termes de salut global molt tocada. Per tant, entre tots afectats, el que es fa és recuperar la dignitat i posar-nos a lluitar per aquests drets que són doncs, fonamentals. I que l'experiència dels anys, amb convicció ferma, diem sí que es pot, però no a canvi de res, a canvi de ser-hi, de lluitar i de sempre anar per davant de les lleis. La llei diu això, nosaltres doncs reivindiquem això. És a dir, s'ha acabat d'anar al banc a que ens donin consells, que són mals consells. Anem nosaltres a la banca a dir com han de resoldre aquest problema que ells mateixos han creat. I perquè és un problema creat per la mateixa banca. I la persona afectada es troba en una situació d'impotència total.
perquè el primer, quan un no pot arribar a pagar l'hipoteca, perquè no pot, perquè el que sí que fem és acollir-nos entre tots, perquè la lluita és de l'habitatge únic i habitual, res de segona residència i de coses que hagin pogut doncs, no anar bé. El fonamental és atendre les persones amb el problema de la vivenda única i habitual i que siguin deutors de bona fe, que vol dir que hi ha hagut també unes conseqüències de la bombolla immobiliària i la crisi econòmica que ha portat a que la gent no pogués fer front al pagament que s'havia compromès de fer, que a partir dels 2005-2006 han sigut hipoteques excessives, tant en la valoració dels pisos com amb les quotes que es paguen. La gent ha baixat la producció, el món de l'immobiliari, el món de la construcció, la gent ha quedat sense feina, no ha pogut fer front i no tothom ha tornat a trobar feina. I si s'ha trobat, en unes condicions no iguals doncs, com eren l'any 2002, 2003, on tot això va recuperar. Tant és una lluita de resoldre, per tant es necessita també crear un clima dintre de la mateixa plataforma doncs, saludable d'ajuda, de suport, perquè les persones doncs, puguin fer la seva psicologia no tothom la té igual, no tothom és fort igual, però entre tots també ens fem costat per poder doncs, vèncer aquesta situació el temps que duri, perquè no ho sabem, de vegades són processos de 2 anys, a vegades en duren 4 o 5, la persona adquireix una certa relaxació, però fins que no ho té solucionat, no li desapareix del tot. Tant, encara que lluitem i sortim al carrer, vull dir, la lluita continua. Nosaltres també hem de dir doncs, que hem tingut una llei aquí a Catalunya que hi hem treballat molt, precisament és una ILP, una iniciativa legislativa popular, vol dir que és la llei del poble, que el govern de Catalunya se la va fer seva, però va durar 8 mesos. Al cap de 8 mesos, el PP doncs, va portar al Tribunal Constitucional aquells apartats que creia que era un benefici per les persones, no per la banca, per tant, segueix protegint la banca. Ens hem quedat amb una llei molt menys de mínim, però nosaltres, convençudes i convençuts de seguir lluitant amb les mateixes premisses de la llei 24-2015, que posa en valor la dignitat de tenir un habitatge i quan diem digne també hi va per el tema de la pobresa energètica, perquè si tens un pis però no pots pagar l'aigua i la llum, de dignitat queda marmada. Per tant, junt amb les parets hi va també el consum responsable, però tots sabem que les factures de la llum han pujat més enllà del que es gasta. Doncs si això ho poses amb una mitjana de persones que els seus ingressos són mínims, doncs per això és una lluita continuada que no desapareix. Hem de fer una denúncia forta a la banca perquè el dia d'avui, 22 de juny del 2017, la banca es comporta exactament igual com l'any 2009-2008, quan la gent va començar a perdre la feina i no podia pagar l'hipoteca i anaven a dir al banc, em trobo en aquesta situació i els proposàvem carències. Nosaltres a més la paga, només quan sentim a parlar, diem una carència. És a dir, pagues un mínim, però després els interessos se dupliquen. És a dir, una hipoteca de 500 euros, quan acabaves la carència, val 700 o 800. Per tant, és un engany, és un engany. Per tant, això avui continua passant. És a dir, som conscients que si una persona es troba en aquesta situació i lluita sol, se li està dient el mateix ara, que abans, tot i que socialment hi ha hagut doncs, tant moviment i tanta cosa. Què passa? A la part ho tenim molt clar. A partir d'aquest moment, nosaltres, això, anem per davant del banc. Ja no li deixem ni que ho proposi. Ja som nosaltres els que fem la proposta del que volem. I no parem fins que
allò que cada afectat pensa que necessita per ell a la seva família, no es para de lluitar. Poden fer propostes de tot tipus, per això duren temps i són llargues, però no ho diguem fins que es consideri just el que es reivindica, perquè per altra banda doncs ens ho han pres a tots plegats. Encara que no estiguem afectats, de vegades una de les coses que quan estem amb una acció en un banc, diem, i tu que estàs mirant que tens d'estar en un banc, és a dir, que la gent que d'onades es queda allà com mirant què fan aquests a la segona tarda, el canvi, que si tu et canvies les condicions de vida, et pots trobar amb el mateix, o tu, els teus fills, el teu veí o el teu parent. Per tant, no és un problema d'un sector de la societat que dius que té unes condicions mínimes, sinó que és més ampli, és més ampli. Ara, els sectors més vulnerables, això els ha afectat molt més. Perquè s'ha tingut de posar la part mai viu deixa de pagar. Has de fer un equilibri. Si tu no pots menjar, no pots donar menjar als teus fills, no pots donar una vida mínima digna a l'escola dels nanos i tot això, què has de fer? Continuar pagant. Per això la gent decideix no pagar. A vegades ho fa sense pensar que es trobarà en un procés judicial, però s'ha de fer front i s'ha de lluitar fins a que la gent pugui continuar vivint en un habitatge digne. El que s'ha fet molt també és demanar a la gent que no abandoni la seva llar, perquè ens hem trobat també que del principi tants pisos buits, què ha passat també? Entre ocupacions, els bancs no han donat, doncs, que es faci un lloguer social a la mateixa habitatge, perquè la gent no pot pagar, i ara l'altre problema és els preus dels lloguers actuals. No es poden pagar els lloguers actuals. La gent ha de poder pagar segons les seves possibilitats, i això està demostrat amb nòmines, amb informes socioeconòmics dels ajuntaments quan la gent és vulnerable. Davant d'això, doncs només es pot demanar que es paguin els lloguers que la gent tingui la capacitat de poder pagar. I això és una lluita doncs, que no s'acaba. Algú preguntava abans d'entrar, ha baixat? Nosaltres, un promig normal a la part, que vinguin a la plataforma, són 140 casos oberts, més o menys. I el registrat de 30 de març eren 140 en aquest moment. Alguns l'han solucionat, però n'han vingut millor 15 més, potser estem a més. Per tant, no disminueix. Venen a la part, a vegades, quan encara no han fet el pas de no pagar, i a vegades quan el seu procés ja està molt avançat i es troben doncs, que els arriba l'ordre de desnonament. Llavors és quan es lluita perquè no hagin de marxar del pis i tot. I aquesta és la nostra lluita continuada. Té rostre de dona, d'home, però doncs, també la intervenció pública i tot això també reconeixem que convé que la gent ho vagi sapiguent. Ja se sap, però a vegades només el color verd no se sap ben bé què, per què es lluita. Lluitem per un dret fonamental, que és el dret de la vivenda, de l'habitatge. Gràcies.